No ric, perquè se li hagin desinflat totes les rodes del cotxe boig. El que em diverteix de veritat són els quatre apoderats barallant-se per veure quin d'ells n'inflarà primer una. Quan el que té la manxa, i a més és l'únic que la sap fer funcionar, és el porter del garatge que es mira l'espectacle dubtant del que hauria de fer. Cada un té una visió diferent de del que és un pobre i un ric. Però a tot arreu n'hi ha de pobre. Per desgràcia n'hi ha més en un lloc que en un altre. Però aquesta visió del pobre meva té una contrapartida del ric. Visual. Per mi un pobre és això. Pobre. Compta els bitllets. I quan en té 10, l'últim el doblega per la meitat i a dins hi fica els altres 9. Tot fent-ne un paquet. Quan en té 10 de paquets, els lliga amb una goma elàstica, els fica en una caixa metàl·lica on a dins s'hi poden observar ben ordenats, fileres i més fileres de paquets exactament iguals que el que acabava de deixar. En canvi, el ric... El ric abraça l'amic amb tanta emoció que no s'adona que està trepitjant una butlleta permeada amb la grossa de Nadal. Els sinònims a vegades són un intrèpid i un valent. Veiem que és un intrèpid. Intrèpid, sí, intrèpid. En passar per sota l'escala a fi de recollir els vidres del mirall que se li ha trencat, el gat negre li taca els pantalons grocs. I el valent passa per sota l'escala, esquiva el pot de pintura i ràpidament aparta el gat negre que anava a tallar-se amb un dels vidres del mirall que algú havia trencat anteriorment. Hi ha paraules que en si solen poden dir a la poesia. No cal dir, doncs, de telequinèsia. Si jo li digui en francès algunes paraules, el seu subconscient surt a fort. És a dir, nas. Si és de barraca, se'n ple. O de vinalla. Tova, seca o dura, però si la trepitges et dona sort. A diari a vegades parlo de problemes molt importants. Hi ha una tempesta en un got d'aigua. Hi ha moltes vegades que pensen en aquesta tempesta. Hi ha mobismes, hi ha imatges que són terribles. I que els diuen una tempesta en un got d'aigua. Tempesta. Tens el got ple d'aigua i tens la cullereta, però encara et falta una mà que remeni el líquid. I en canvi, per contra, hi ha paraules que, no sé, amb el temps han canviat el seu significat, com el tempo. El tempo és una paraula que ha canviat així. El tempo. I quan el mossèn alça el calze amb les dues mans, tots els germans alhora criden: gol!